hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Dins del banc de la Festa del Renaixement i en el marc de la capital de la cultura catalana, Tortosa ha organitzat diverses activitats per conèixer més a fons una de les figures ornamentals claus de l'època del Renaixement, els grotescos. Es tracta d'elements decoratius del segle XVI molt presents en tota l'arquitectura renaixentista. Actualment es poden trobar al pati del rei als col·legis de Tortosa, enmig de les parelles de reis i també la portalada d'accés de l'edifici. Tenen formes mitològiques i són característics per la seva simetria i recarregament. El director de l'Arxiu Històric de Tortosa, Albert Curto, explica el perquè de la seva importància. Van descobrir tota una sèrie de decoracions que tenen aquesta característica, que és aquesta mescolança, aquest abigarrament, no?, de ornamental, en el que hi apareixen, per exemple, animals híbrids, elements mitològics, temes vegetals, però tot simètric i tot com molt, molt enganxat a allò que se'n diu l'horror vacui. No? Això, diguéssim, com a element clàssic, és el que el Renaixement ho va incorporar, no?, com un dels elements més identificatius del Renaixement, i a més hi va incorporar altres elements provenents de l'època medieval. Per posar de manifest el valor arquitectònic i històric d'aquest tipus d'ornamentació, dimecres 21 de juliol s'inaugurarà una exposició i també s'impartiran dues conferències amb l'objectiu d'ampliar el coneixement i la recerca sobre el patrimoni històric i ornamental de l'època del Renaixement. Així ho ha detallat Curto. Enguany han proposat aquesta fórmula una mica més acotada, no?, que seria aprofitar dos professors que són especialistes sobre el tema dels grotescos. Un és el César García Álvarez, que és professor titular de la Universitat de Lleó, i l'altre és la Sílvia Canalda, que és de la Universitat de Barcelona. Tant un com l'altre ens acabaran de perfilar el que seria això de la simbologia aquesta que comentàvem i el pes específic que tenen els grotescos dintre del concepte renaixentista. No? El regidor de Cultura de Tortosa, Enric Roig, ha volgut afegir que, a més d'aquesta iniciativa, la ciutat també oferirà altres atractius culturals durant el banc del Renaixement, com un concert sobre música renaixentista, una altra exposició centrada en els autors de l'època. Divendres mateix presentàvem l'exposició d'estructura de forma en Amics i Amigues de l'Ebre, una estructura al voltant de Leonardo, Durero i Piazzolla. I per tant, penso que és una eina didàctica molt bona. Ahir mateix hi havia en campus i xiquets i xiquetes disfrutant del taller de cúpules, laberins, i per tant, és sumar-nos a aquesta activitat de la Festa del Renaixement. Cada mes un mos, el dissabte mateix, presentarem la cuina del Renaixement en cada mes un mos, este mes de juliol, dediquem des de la Capital de la Cultura Catalana a la cuina del Renaixement. Diumenge 25, aquí mateix, a les col·legis, i dins del festival Proto Festival, hi haurà el concert sobre la música del Renaixement. Prèviament hi haurà les masterclasses també dels alumnes que vulguin gaudir de música d'època.